Fernand Mathieu va ser un francès capturat per l'exèrcit alemany durant la Segona Guerra Mundial. Aquest home, desconegut fins fa poc pels habitants del seu propi poble de Charroux, a França, s'ha convertit ara en un personatge reconegut i estimat gràcies a la tasca de Josep Murla. A Murla sempre li ha cridat l'atenció la Segona Guerra Mundial. Va començar col·leccionant cascs alemanys, material de l'Holocaust, cartes dels camps de concentració, fins que per internet va trobar un lot de 762 documents d'un mateix presoner de guerra. Amb aquesta troballa comença l'origen de la col·lecció Mathieu. Totes les cartes que va enviar aquest senyor a la seva dona, Edith Mathieu, durant el període que va des del 1 de setembre del 39, en el qual és mobilitzat com a reservista, perquè era reservista, en aquell moment tenia 31 anys, fins al 24 d'abril de l'any 45, que és alliberat del camp de presoners allà on el tenien els alemans. Totes les cartes, no n'he llegit gaires, encara no n'he llegit gaires perquè encara no goso de llegir-les, malgrat que me diuen que en llegeixi, però les poques que anaven sense sobre, per exemple, i que vulguis que no, els ulls te se n'hi en van, aquestes cartes totes comencen exactament igual. Tenen una fórmula de començar, acabo de venir de sopar, he rebut les teves cartes de tal dia i aprofito per contestar-te-les. Espero que vosaltres tres, que se refereix als seus sogres i a ella, us trobeu bé, jo me trobo molt bé, sempre es troba molt bé, sempre. Quan li comunica que l'han fet presoner, la primera cosa que li diu, estem tots junts, tots els companys estem junts, ens estan tractant molt bé, i els mateixos habitants on estaven presoners ens donen menjar. A partir del moment que el fan presoner, que podries pensar, bueno, ara sí que començarà a passar-s'ho malament. Doncs tampoc. Té moltíssima sort, aquest senyor. Té la sort de que l'assignen a un comando de treball per fer feines agrícoles. El fan anar a explotacions familiars agrícoles. En aquestes explotacions familiars els tenien molt i molt ben considerats. Hi ha moltes fotografies, fins i tot en el dossier Mathieu, n'hi ha, de les fotos dels presoners amb el patró que tenen en aquell moment, amb l'alemany per al qual estan treballant, amb els seus fills. I agafats així també dintre de la desgràcia d'estar separats de la família, que és una desgràcia molt gran durant tant de temps, no tenien les penes que tenien els soldats que estaven al front. Després de 14 mesos de feina classificant tot aquest material, Josep Murla va voler contactar amb algun familiar del matrimoni. Com que el Ministeri de Defensa francès no li va poder facilitar informació, va decidir viatjar fins al poble natal dels Mathieu, la vila de Charroux. Per tant, l'única forma de trobar informacions era anar al poble i per això vaig anar-hi. Però vaig tenir el gran disgust de que se'n recordaven molt bé d'ella perquè havia mort recentment, però en canvi d'ell ningú me va saber donar raó, ningú li explicaves, bueno, però escolta'm, el senyor Fernand Mathieu, i tothom te mirava així, i dir, bueno, qui és aquest? Sí, el marit de l'Edith Mathieu. Ah, l'Edith, sí, però ell. No, ell res. Vas al cementiri i a la tumba de tots els excombatents hi ha una làpida de l'associació d'excombatents, de l'associació de presoners de guerra. Ell devia ser una persona molt introvertida i no es devia fer de cap d'aquestes associacions. Total, que va quedar oblidat completament, va morir el 68 i del 68 al 2011 se li havia perdut la pista completament. Després d'aquesta decepció, Murla va contactar amb Michel Merlitz, el director del Museu de la Història de Charroux. I aquest senyor és el que ha començat a moure l'assumpte Mathieu en el seu poble i ha aconseguit, per exemple, que la tumba d'en Fernand Mathieu, que era un senyor que ningú se'n recordava qui era, el dia de Tots Sants s'empleni de flors. I a més me fa moltíssima il·lusió que la gent de Charroux s'hagi implicat d'aquesta manera a conservar la memòria d'un ciutadà que havia donat 6 anys de la seva vida per servir el país, per servir Charroux, i que fins a aquell moment no se li havia reconegut. Segons Josep Murla, no és habitual trobar un lligall de documents tan extens sobre un mateix presoner, de manera que amb aquesta troballa i la posterior repercussió, el dossier Mathieu formarà part del patrimoni del Museu de la Història de la vila de Charroux i conservarà així la memòria d'aquest matrimoni.